Després del paisatge obert del llac de Salagú, tornem a trobar-nos amb carrers, cases i vida de ciutat. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Arribem a Lodèvre. És una ciutat petita, tranquil·la, però intuïm que té més història del que sembla. Anem a fer-hi una volta. Va dient que sempre dic, no, anem al pàrquing i tal. I hem aparcat a 25 metres de la catedral de Sant Fulcran, si no m'equivoco. Ara ho anem a veure. Estem a Lodèvre. Li diuen la capital de l'Alt Ego. El monument als morts de la Gran Guerra és un recordatori que, fins i tot en ciutats petites i tranquil·les com aquesta, la història també hi va deixar empremta. Aquest és palau episcopal del segle XVIII. Allà on abans hi havia el poder religiós, avui hi ha el govern municipal. Al centre de tot és la catedral, dedicada a Sant Fulcram, un bisbe que va viure fa més de 1000 anys. L'edifici que veiem avui és sobretot dels segles XIII i XIV. Per fora és contundent, molt sòbria, i per dins el silenci ho omple tot. Una catedral gòtica construïda entre els segles XII i no sé què més, que és una virgueria. Ara us l'ensenyo. Ens hi quedem una bona estona, potser massa i tot. No sé què tenen els temples gòtics, que sempre em deixen amb la boca oberta. Pensar en com van aconseguir construir aquestes voltes de pedra no deixa de sorprendre'm. El claustre no era només un pati interior, era l'espai on els canonges passejaven, llegien i feien vida en comunitat. Un lloc de silenci, però també de trobada.
Quan no tenim dron, ens conformem amb aquestes maquetes tan boniques que ens trobem en alguns llocs. Jo crec que la càmera no recull la bellesa d'aquest lloc. Aquesta és la capella de la Verge. I ara entra el sol per les vidreres i és maquíssim. L'orgue de la catedral data de mitjans del segle XVIII. Ha estat restaurat diverses vegades, però continua sent un dels instruments més interessants de la regió. Per situar-nos una mica millor, passem per l'oficina de turisme i ens agafem un plànol. Hem estat a l'oficina de turisme de l'ODEF, no sé si ho dic bé, i ens han atès super bé. Hi ha una noia que parla una miqueta castellà, però de fet ens hem entès en anglès. I tenen una petita botiga, com sempre. This is this way also. You'll be in YouTube if you want. Okay. Sempre va bé entendre una mica el lloc que trepitges. (1345-1810) Antiga casa comunal, seu del Consell de la Vila. Amb el museu avui tampoc tenim sort, el trobem tancat. Hi ha dies en què el viatge també és això. El riu Lerg travessa la ciutat i n'ha marcat el creixement. Ens acostem fins al pont de Montifort, que durant segles va ser punt de pas obligat. Avui tot és tranquil. Costa imaginar el moviment que devia tenir això fa temps. Bé, aquest poble... A veure què dius. No, estem al pont de Montifort. És un dels 7 ponts que travessa el riu, a la Vil, i el més antic, que ens ho han recomanat a l'oficina de turisme. És així tipus medieval. El que passa que hi ha una penya per aquí que no em fa gaire el pes. No fan res de mal. No, igual anem i ens foten la càmera. És igual, per si de cas. Ja l'heu vist. I si no, buscaré alguna foto per Google. Si no m'equivoco, estem a la plaça del Mercat. Molt raro tot plegat, davant de la policia. L'ODEF no és espectacular d'entrada, però a poc t'hi vas sentir incòmode. Pedra, riu, carrers tranquils i un ritme que convida a anar sense presses.
A la tarda deixem l'Odève enrere. Anirem a un poble petit, molt a prop d'aquí. Somiatruites, estem a Rocarodon, un poblet situat a 680 metres d'altitud i d'on surten unes rutes senderistes molt xules, però també complicades. Hem aparcat al costat d'aquest parc, en un lloc que sortia al Parc Fortnite. I el més interessant d'aquest poble és que està molt a prop d'Àsia. No us ho creieu, oi? Doncs demà ho veureu. Al parc infantil hi ha 3 taules de pícnic. Aquesta a l'ombra. No hi ha més taules. I hi ha algunes a ple sol. Al poble he llegit que no hi ha cap botiga ni res. No sé si anirem a fer una volteta o no, perquè en Xavier ara mateix està descansant. Per venir aquí des de l'Odève ens ha fet pujar pel port de Pertús, si no m'equivoco, que de fet estava prohibit per vehicles de més de 3 tones i mitja. O sigui que si teniu una autocaravana molt, molt gran, jo m'ho pensaria, tot i que realment hi havia molt poc trànsit i la carretera estava prou bé, tampoc era superestreta. Demà visitarem un lloc que no ens imaginàvem trobar en aquesta zona. Sembla ben bé que canviem de continent, però això serà al pròxim capítol. No te'l perdis!